Què és la no ficció en català? 1. Una recerca autorreferencial. En primer lloc, és un intent per comprendre'ns a nosaltres mateixos com a poble. Per això la història, amb tots els seus subgèneres, cròniques reials, biografies, assaig històric, fins i tot la novel·la històrica, han estat, i de fet continuen sent, el seu gènere estrella. 2. Un deute pendent. És l'esforç permanent per rescabalar aquella revolució de 1848 que els catalans, a diferència d'altres nacions, no van fer. Som un país romàntic, per això hi ha molta més presència i debat públic d'historiadors i de filòlegs que no pas de filòsofs, a pesar que la filosofia catalana ha portat un gran impuls al curs del món. 3. Centre d'irradiacions. Els pensadors catalans han influït molt en el curs de la filosofia europea. Sense l'interès de Leibniz per Ramon Llull o de Martin Heidegger per Raymond Panikkar, la història del pensament occidental hauria sigut una altra. 4. Cànon interdisciplinar. El nostre fons de pensament s'ha fet des de les disciplines més diverses. Des de polítics com Andreu Nin, poetes com Joan Maragall, periodistes com Irene Polo, artistes plàstics com Antoni Tàpies, han fet gran el nostre cànon. 5. Una llengua il·luminadora. El català no acadèmic, el català quotidià, el català popular, és una llengua ideal per fer recerques etimològiques que ens il·luminin a nivell conceptual i ens ajudin a pensar. 6. Meca de biògrafs i de crítics. Les biografies de les grans personalitats artístiques o polítiques, així com els assajos que versen sobre traducció o crítica literària, han estat un puntal de la no-ficció en català. 7. País de cronistes i de viatgers. L'obra periodística de Montserrat Roig, així com els retrats literaris de ciutats, de pobles o dels racons més diversos d'aquest país, són una gran aportació de la no-ficció en català al món. 8. Una conversa amb els grans homes i les grans dones. Les servituds de la nostra premsa i de les nostres universitats han fet que moltes generacions de catalans hagin buscat el contacte amb el jo íntim dels grans homes i les grans dones del passat mitjançant tres gèneres: memòries, epistolaris i dietaris. 9. Vitalitat i debats candents. El panorama d'assagistes en català que s'ocupa dels debats més importants de la nostra època és exuberant. Pere Jaume, sempre pensant aquest pols entre la modernitat i la tradició. Marta Segarra i les seves reflexions al voltant del feminisme. O pensem també, si no, en Íngrid Guardiola i el seu pensament sobre la imatge o els nous llenguatges audiovisuals. O en Marina Garcés i les seves reflexions sobre el poder. 10. Pensar en la intempèrie. No tenir un estat propi ha fet que els catalans reflexionessin especialment sobre temes com la identitat, la pertinença, la ciutadania i la naturalesa dels pobles i de les llengües.